Això se'n diu contenció. Aquest dijous del ple es van tractar alguns temes amb els que la majoria dels partits polítics es van donar suport. Un d'ells, i que representa una bona proposta i empenta pel poble, i sobretot pels més petits i les seves famílies, és la intenció de fer una sisena escola. A més, sabem que per la situació aquesta de que quan hi ha hagut places vacants en determinats cursos s'han incorporat infants d'urbanitzacions properes i ara els tenim a dintre, per dir-ho d'alguna manera, això fa que tinguem una necessitat a mig termini de la sisena escola. Aquesta situaria al barri del Poble Sec, donat que disposa d'un solar de 7.043 metres quadrats. A més, la seva ubicació equilibra el mapa de punts d'educació al poble. Un altre dels punts tractats, no al principi, però sí d'urgència, és la moció que dona suport a les emissions continuades de TV3 al País Valencià. Marta Cordomí va ser l'encarregada de llegir la moció, remarcant-la amb una desigualtat. L'Ajuntament de Cardedeu insta el govern de la Generalitat de Catalunya que faci possible l'emissió de TV3 al País Valencià i doni suport a Acció Cultural del País Valencià per tal que aquesta pugui seguir oferint aquestes emissions mentre no existeixi una solució pactada entre els dos governs. La resta de partits la van aprovar. A més, s'han utilitzat actes i un punt a Vila Paquita per recaptar diners que es destinaran a Acció Cultural. A part d'això, el ple va servir per posar sobre la taula l'estat dels projectes de cicles formatius del taller Ginebró i el CES Pla Marcell. El cicle formatiu de grau mitjà de l'àmbit sociosanitari, el CES Pla Marcell. I dic tenim apareulat perquè encara no ha estat publicat el decret de l'oferta educativa del curs 2011-2012. L'altre, en el qual també se'ns han donat fundades esperances, ànims, i de fet hi ha una autorització d'obertura de l'oferta, que no de la impartició, que són dues autoritzacions diferents, l'altre es refereix al camp audiovisual i és la del taller Ginebró. Cal dir que l'únic dubte que tenim és sobre si hi haurà o no la possibilitat de començar a impartir-los aquest setembre com vulgui. Tots els esmentats representen, doncs, una sèrie de projectes i propostes que permetran tirar endavant el poble, però que s'acabaran de perfilar en propers plens. Avui s'ha fet no una recepció, sinó un donar un permís perquè en el